Em farà la mercè de deixar-me passar, si li plau? Sí, ja sé que tot s'ha acabat i que ningú no pot entrar ni sortir de Barcelona, però li demano com un favor especial. Ah, el problema és que vaig sola. Ah, vaja, que considerat i galant. Però li prego que no passi ànsia per mi. Li ben asseguro que no he hagut de menester mai ningú per anar on m'ha plegut. Mare de Déu, sí que és curiós vostè. Veig que ho vol saber tot de mi. Miri, vinc de l'illa, de casa de la meva germana Caterina, la senyora del comte de Mata. Sí, sí, no posi aquesta cara. He hagut de traspassar molts controls dels francesos i em sap greu de dir-li, però ells han estat més amables que no pas vostè. Sí, és clar. Prou que es veu que sóc una dona. Se n'ha adonat perquè faig servir un vano o potser pel pentinat. I ja veig que vostè és una llumanera i que aquests galons que llueix no li han donat perquè sí. Sí, sóc una dona i vaig sola. Ha de saber que una dona sola pot fer moltes coses. Com es pensa que la seva mare el va portar a aquest món? Acompanyada d'un regiment de miquelets? Que potser un home la va ajudar a empènyer? Ho va fer sola. Vostè, per ventura, no ha tingut la fortuna de conèixer gaires dones. Però sàpiga que ja sigui en pau o en guerra, les dones treballem, lluitem i patim més que no pas molts homes. I tot això ho fem sense rebre cap condecoració, en silenci. I per cert, l'he d'informar que tinc molt bones relacions amb alts caps militars, francesos i castellans, gent amb molts galons i poca paciència que m'aprecien força. I sospito que no els farà cap gràcia que un oficial que m'ha curt m'hagi negat el pas. O sigui que si s'aprecia la seva carrera i no vol acabar fent guàrdies en un trist quarterot del virregnat del Perú, faci el favor d'avisar el seu superior per dir-li que la senyora Mariana de Copons ha vingut a veure el seu cunyat, Josep Antoni, comte de Mata, capità de la 6a companyia, la dels escudellers, que es troba ferit al convent de Santa Mònica. Creu que ho recordarà tot o potser li hauré de repetir? Doncs si ho ha entès, mogui les cames i faci via, que no tinc tot el dia. Ai, Verge Santa del Remei, quin estaquirot. Estic segura que quan el creador va pastar amb les seves mans el primer home, es va ben oblidar d'omplir-li el tupí.